fer un pas cap a la reapropiació de les xarxes de distribució elèctriques a la ciutat i llavors impulsar una auditoria ciutadana de les xarxes de distribució que ens permeti conèixer no només en quin estat estan físic, estat de manteniment, estat de la qualitat del servei, sinó també econòmic, de qui és propietari de les xarxes, etc., per tenir una eina de pressió de cara a aquesta reapropiació del sector de la distribució, que entenem que en un canvi de model, d'un model centralitzat a un distribuït, ha d'experimentar una transformació i que pot ser que aquesta transformació la realitzi l'oligopoli i per tant es perdi l'oportunitat de tenir una eina molt potent de transformació de cara a una sobirania d'un control ciutadà de l'energia. Llavors aquesta és la proposta, que també tenim un informe molt potent publicat en la web de l'ESF sobre el tema de xarxes de distribució, si el voleu llegir, sobre aquest tema. I de comercialització ja vam impulsar el 2015 la idea d'una comercialitzadora pública de l'energia. Això a Barcelona és una realitat. Llavors el que entenem és que aquesta comercialitzadora ara té un govern públic comunitari del que ens presentarem a formar part i la idea és que sigui una eina més enllà de les dinàmiques del mercat, que superi aquesta lògica de mercat que té una comercialitzadora i que sigui una eina per impulsar la transició energètica, és a dir, que sigui una empresa que faci altre tipus de serveis energètics com auditories energètiques, com gestió del consum, com ser una representant al mercat del sistema d'autogeneració, etc. I que pugui ser una eina d'impuls de transformació en model renovable a la ciutat i a la vegada democràtic. Continuant